Xupitos xicots fresques de la llonza de Cullera. Bon dia, esmorzadors! On hem vingut avui? Avui venim a la Raya del Terme. Mitad sueca, mitad cullera. El Mareny de Sant Llorenç. Al costat de la Beata Inés. Peixer fregidet. Molt bé de preu. Au! Per a picar trauen cacaus fregits i una bona tomaca del Mareny. Encara que també podeu tastar les seues braves o les seues sardines a la planxa. Les braves porten un poc de pimentó picant de la vera i el seu picaillo especial de la casa per damunt. Són sardines fresques de la llonza. Que per així tenim el nostre amic Jordi tastant-les. Enxina sencera? I així tenim a Luis tastant la seva fritura de peix fresc, que pareix que li agrada. Trossets, mollereta, salmonete, palalleta, tot fresque de la llonza de Cullera. Pues comencem en unes hueves de sèpia boníssimes, en el picadillo de la mama, que resalta autotonades fa 50 anys. Per així està Ferrus tastant-les i la veritat que estan espectaculars. Pa de poble de la Beata Inés. Calamar fresc de la llonza que l'acabem de netejar, que també porta un poc de picadillo. Podem dir que és un dels millors bocadillos de calamars que hem tastat. I lo que són els chopitos, que és més xicotet que el chipironet, ¿vale? Que va ser l'entrepà que més ens va agradar a tots. Acabem en un bon cremaet en aromes a llima i en una copeta de truc. Prova-lo ara, vale. A la vostra salut. Este esmorzar es troba al Delfín Blanco i obre tots els dies en estiu.